vindran i baixaran, però tornen a pujar de seguida. I ens anem a ballar i a cantar el nostre bolero. Ens esperem aquí, ja ens quedem aquí a Vinaròs. I per a tots vostès, aunque a quan les camarades no hagin tingut dama, perquè dependents de l'edat se pot tindre o no, en aquest moment no teníem pa tindre dama, però la dediquem també a totes les dames. El nostre bolero, el bolero de Vinaròs. Joan, encara que siguem un dia d'entrar, felicitats, eh? Eres quasi un patró de poble, eh? Vale, tot el senyorio de les filles, el bolero. Thank you.
feu una miqueta i torneu a pujar, eh? Us espero aquí, eh? Seguideta en seguideta. Vale, va. Ara la capital de la nostra província, que té una jota molt bonica i que la vam nosaltres aquí fer... Bueno, crec que la vam posar a l'altura. Jo crec que la vam acabar de rematar una miqueta i queda ja més com a jota i a elles, als balladors, els agrada molt ballar-la. La jota de Castelló. Si tardeu una miqueta, ne toquem una, eh? Ai, ja esteu, ja esteu. El que passa que jo avui per parlar. Vale, va. Miguel, estàs en el teu paper avui, eh? De direcció. Altres són les quatre valentes. Val, les quatre valentes en la jota de Castelló. A veure com aixequem aquesta cameta, eh? Que és una jota... Este home devia fer ADEM. Direcció d'empreses, doncs direcció de les camarades. Recte, eh? Com un fil. Va, la jota de Castelló. Thank you.
El món és de les dones. Heu vist quines balladores més boniques? I l'última que diu, diu el marit a sa dona tot indignat, això és massa, o me compres granera nova o no grane més la casa. Això és el que diu. Pues per això el marit li ho diu a la dona, o compres granera com el meu també ho diu totes les setmanes, o la fregona nova o no frego més. Marido? Sí, però ell també me diu, o a granes i fregues o no hi apaga, xiqueta. Com que jo a callar, mutis i a fregar, què se té que fer? No pot ser, no pot ser. El món no ho podem arreglar llavors, va. Pues bueno. Ara se canvien, ara se canvien. I anem a cantar, o sigui, a ballar les dues últimes, que són les de Vinaròs. És la JD3 i és la Jotilla de Vinaròs. Com a sempre, expressió d'alegria per totes les festes. Però ara jo trobo que també podríem fer, per no xerrar tant... No, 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 perquè estem a Vinaròs i podríem cantar-ne o tocar i després una altra, perquè no arribaran després el que tu digues. Però ara, com mano jo, mira, tinc la palla del mànic, saps? Va, podríem entre tots, que com molts d'aquí la saben, podríem cantar una així d'Ester Vinaròs, en que és bonica. Una com parem lo llaüt o alguna cosa així, vos pareix bé? Doncs va, parem lo llaüt i si no el parem ja sabeu el que farem. Parem lo llaüt. Ah, sí, sí, sí. Ai, pues no, però... No, pues no, a veure si més s'enfada. Ara que no està, ho diré. Ara tenim presidenta nova. I també és una dona, per supost, perquè ara les dones que s'estan posant per tot. I, claro, ella toca l'acordeón. Però aquí no està. Què voleu que fem una primer? I si me despedís? Ah, si me despedís, vosaltres tindreu la culpa, eh? Si no, la tornem a fer. Va, parem el llaüt mentre no està la presidenta. És Pili Tornet. Ella té el seu genier. Jo estic acojonadita. Vale, va.